Arribem a un Canemàs, el número 20, i el dossier central està dedicat al Corpus. Per què? Doncs perquè aquest any celebrem els 700 anys de la primera processó documentada a Barcelona. I això ho havíem de celebrar d'alguna manera. I d'alguna manera Canemàs ho celebra dintre un dossier central on s'hi apleguen tot un seguit d'autors que li donen una mirada al Corpus diferent o una mirada molt més àmplia, molt més oberta a la que estem acostumats. El Corpus és una festa que naix al segle XIII, però comença a desenvolupar-se a casa nostra a partir del segle XIV i té un recorregut molt llarg, de 700 anys. És un focus d'atractor de tota la teatralitat i l'espectacularitat de moments crucials de la ciutat, com són les entrades reials. Les envia a altres manifestacions festives com poden ser les festes patronals. Ens interpel·la amb els 5 sentits, perquè hi intervé la part visual, amb tot el desplegament d'art efímer, la part auditiva, amb la música, l'olfactiva, les enramades, el gust, els dolços que es feien expressament, el tacte fins i tot, com la gent d'alguna manera s'havia d'apropar per veure-la. Ens ha llegat un model de celebrar. Aquesta idea lineal que tenim nosaltres de les cercaviles, dels seguicis, la jerarquia festiva, les nostres festes són jeràrquiques, no són qualsevol cosa. Això ho heredem del Corpus.